Quan separem mots en síl·labes podem tenir dificultat amb els dígrafs, que són dues lletres que fan un únic so, o també amb altres parelles de lletres que no són dígrafs però que també generen dubtes. En aquest vídeo veurem quines hem de separar i quines no. Comencem amb les que sí hem de separar. Són la S doble, la R doble, la L geminada, la I i la X entre vocals, la S i la C, i les parelles que comencen amb una T, com ara la T i la X, la T i la G, la T i la J i la T i la Z. En canvi, no hem de separar mai la L doble, la NY, el dígraf G1, el dígraf Q1, ni tampoc, quan són a final de mot, les parelles IX i IG. Aquí en teniu un quadre resum. I si voleu més informació sobre la separació de síl·labes, consulteu el nostre vídeo sobre diftongs i iats. Fins aviat!